desafecció política que hi ha en aquest moment és una desafecció que obeix, diguem-ne, a un model que la política no apareix en majúscules, sinó que apareix sempre a nivell tàctic i de partits. Tothom espera que el polític li resolgui, diguem-ne, el seu tema. És una altra manera també d'anar desgastant el sentit de la política perquè convertim el polític en la persona que et dona solució als problemes o no te'n dona i llavors el veus, diguem-ne, de mal ull. Una democràcia, fonamentalment, no és l'exercici del poder, sinó que una democràcia és la legitimitat del poder que tens cada 4 anys quan vas a les votacions. Però el dia a dia l'has d'administrar amb credibilitat moral. I has de ser un exemple de persona en els quals els altres s'hi puguin emmirallar per les virtuts bàsiques que has de tenir a l'hora d'administrar el bé comú, que és el de tots. Sense els polítics, aquest país no hagués tirat endavant. Tinguem-ho ben clar. I és més, el meu entendre, amb la meva opinió personal, militar en un partit polític és un acte de civisme, perquè els partits són imprescindibles per vertebrar l'opinió pública, són imprescindibles per fer d'ells escola de democràcia i són imprescindibles en la seva cohesió interna, perquè quan el poble et demana que governis, no sigui el Mario de Grills, sinó que sigui una cosa coherent.